Homo Sapiens, el podcast que demostra que l'ésser humà involuciona. Como tu vida mía, yo no encuentro en la tierra otra mujer, la he buscado en Namibia. Bona nit, Albert. Bona nit, Albert. Bona nit, espectadors i espectadores d'aquest humil i tranquil podcast. Benvinguts i benvingudes a un nou capítol de Homo Sapiens. Avui un capítol especial on les males vibracions estan al marge, on alliberarem els nostres xacres com si fossin els esfínters. Una persona de 90 anys que tu, Albert, has pogut comprovar de primera com són els esfínters d'una persona de 90 anys. Que delicats i tendres, i que poc valorem. Tendres com un nadó. Comparables. Tuvíssims. Que es dilaten al mínim tacte. Com una carmanyola que no tanca bé, saps? Aquest plàstic dolent que intentes tancar-ho i no acaba de tancar. Avui ens deixarem portar per les nostres emocions, com el tio del PP que va votar malament a la reforma laboral. O no. Potser va votar bé, perquè li van posar un sobre al costat, unes quantes peles, qui sap. I explorarem els límits de la ment humana, com si fóssim un petit cargol treubanya que puja a la muntanya i surt de la seva closca pensant que és la rosada de la nit, però en realitat és el pixum produït per la reobertura de l'oci nocturn que emana del fal mascle. I femella. Recordem que les dones també pixen a la via pública. Però no potser pel fal. Potser sí, potser no. Això cadascú no jutjarem. No jutjarem. Albert, abans de posar la intro, quin és el lloc més raro en el qual has pixat mai de festa? Jo si vols puc donar el primer pas. Jo si vols parlar tu del teu tema, no tinc cap problema en cedir-te l'espai, perquè ara no hi ha egos. Aquí l'energia és neutra. Ara mateix jo crec que pixar pel balcó, nivell normal, però sé que m'han pixat a l'ascensor de casa meva. Però que tu hagis fet? Jo no ho he fet. Jo no, ara mateix pel balcó només. Al balcó de casa teva? No, de casa d'un... Tu? Jo a la maneta d'un cotxe. I pots dir per què ho has fet? Situacions del moment. Doncs, tant si ets el cargol que és miccionat com si ets la persona que micciones, avui comencem aquest podcast zen. Comencem, Albert? Comencem. Homo Sapiens, el teu podcast setmanal en català. Bon dia, Albert, bona nit. Com tens els xacres avui? Perquè ja mirant així a simple vista, la teva vibració tintineja. Què et passa, Albert? La vida no és fàcil, Albert Herrera, i els xacres hi ha etapes vitals. Quina gran veritat, Quina gran veritat, perdona, que t'interrompeix, però o sigui, no crec que hi hagi... La vida no és fàcil. Uau. Crec que no hi ha major veritat que aquesta. Com has arribat a aquest nivell de lluentor, de brillantor? Em recorda a una puresa, no sé. És una reflexió que als meus 23 anys de vida he pogut afirmar. Tan jove i tan sàvia. Jo tinc comparacions, tot i que s'ha dit que odioses, amb joves
filòsofs prometedors com Aristòtel L'odi es queda fora. o Nietzsche. L'odi es queda fora. L'odi, fora. Jo sóc més humil, m'agrada comparar-me amb el jove Sòcrates, no? Jovenai. I el jove Plató també. Vic en un món de la caverna, jo, Albert Herrero. No pares, no pots parar de fer màgia amb aquests llavis. La cosa és que Vic estressat, Albert Herrero, vinc estressat, Sí. vinc enfadat, Vens enfadat. m'enfada tot. O sigui, estic en un punt, literalment, a la feina m'enfada tot. Pell de gallina. Pell de gallina. Ara mateix pell de gallina escoltant-te patir. Veritats, són veritats. Estic I s'han patint. de dir, les veritats s'han de dir, i a més crec que has creat aquest clima, per ser la gent que no ens pot escoltar a YouTube, Que ens miri. que ens miri, però si no podeu perquè no teniu YouTube Tampoc instal·lat, no passa res. A l'estudi hem creat una bona ambientació, Es pot mirar YouTube sense instal·lar, també. és veritat, instal·leu-vos-el. Però bueno. El que deia, m'enerva, ve coses al meu dia a dia que A trasbals. em generen una La energia foscor. que va de l'esfínter anal, Apa. Ostres, em puja per tot l'intestí, recorre els 14 metres del meu intestí perquè jo soc bastant alt. a quina velocitat? 2 metres per segon. Uau. O sigui, tarda en arribar. Però veus que està venint. Està pujant. La noto Uau. pel malic Uau. i em puja. Testimoni... I a la esfereïdor. boca, tanco la boca per no fer mal a la gent. I em faig mal a mi mateix. És el síndrome del tancament de boca. Implosiono. L'energia aquesta No. implosiona dintre meu. Albert Herrero. Tu ja ho saps, això, que això És motiu de càncer. és càncer de xacra. Se t'ha agarrot el xacra. Si no diem les veritats, O sigui, aquí, clar, tenim el xacra anal que ens està enviant un missatge que vol llibertat. vol ajuda. Ara Ens demana mateix- ajuda. L'esfínter ens demana ajuda. Ara mateix el teu esfínter anal està demanant literalment a crits, per això puja a la boca, que vol llibertat. Estàs privant de desig el teu anus? L'estic privant de desig, totalment. I saps què passa? Que l'anus, a més, és molt envejós amb la boca. Per què? Aquesta energia no s'escup per la boca, però en canvi el menjar per on s'escup? Clar, Per l'anus. clar, és un reflexe. Bueno, és la teoria dels reflexes dels xacres. És la vida, és que la vida és l'anus. Ai, Albert, és que I no ho veiem. És que clar, aquí ja estem barrejant la doctrina dels xacres i una neodoctrina que va relacionar els esfínters, en la qual tu estàs especialitzat Exacte. concretament amb l'esfínter anal, que té el seu reflexe, si no m'equivoco. És que n'hi ha dos esfínters, ja el voluntari i l'involuntari. No? Clar. I l'involuntari ens envia senyals, però el voluntari el tanquem. I per què tanquem la boca? Si l'anus ens demana que l'obrim. Perquè tenim un sisè sentit, l'ésser humà. L'ésser humà té un sentit vital, de supervivència, que tu no pots dir-li gilipolles al teu jefe, No pots. però ho penses. Quan el veus ho penses. El teu anus t'està enviant el missatge, no? Quan el veus ho penses, no? I li diries gilipolles que va con G o con J, no? Reflexions. Molt interessant aquest comentari, perquè recentment vam compartir a les nostres xarxes, que agraïm molt la participació, als nostres oients i oientes, les nostres ments humanes. Els que es van atrevir. Perquè hi ha gent que no es va atrevir a dir que li molestava. Per què? Digueu, Tenen por. per l'anus. Va tancar. No van bé de ventre. I vam consultar i si vols podem fer un repàs. Jo, si vols, començaré compartint la meva experiència. Endavant. Avui ja és un fet que em passa reiteradament i sincerament em treu l'energia. És una succionadora. De pujada, els bicings elèctrics, ni un. Ara, de baixada, no, ni un mecànic. Tots i més. Tots i més. Quina abundància quan no ens cal. Quan vull baixar, vull que la gravetat em porti. Quan vaig a mercè de les forces de Newton, no puc. En canvi, quan necessito un plus, quan necessito que la tecnologia em doni aquest acompanyament, quan necessito que l'electricitat i la llum m'acompanyi, em deixen de banda. Quan la cinètica... Vicing, què pretens? Estàs molest perquè tinc un patinet elèctric i t'estic deixant de banda? Ho podem parlar. Et diré una cosa. M'ha fotut el dia. La persona responsable de que el servei Bicing funcioni com funciona a Barcelona té nom, és Ada Colau, i el karma t'ho tornarà.
tot el que estàs creant... Tot torna. Tot torna. L'eslògan que vas crear al metro de viatge amb Carme et tornarà. Perquè estàs fent que molts joves de Catalunya, però sobretot de Barcelona... Que això... Mentides no ha sigut. Mentides no és veritat, Vale. mentides no és veritat, correcte. Siguin que molts joves hagin de fer servir calories que podrien gastar en una meditació zen. Correcte. Ara mateix estem gastant aproximadament unes 2.000 calories. Tinc el cap com un bombo. Estic suant com una mitja marató. Ada Colau, tot torna. Doncs Albert, com a sensei, com a mestre del món zen, T'ho agraeixo. sisplau, si pots, jo ara t'exposaré les programàtiques que ens han plantejat els nostres oients i oientes, i tu, sisplau, si els hi pots beneir amb el teu consell, t'ho agrairé. I tant. El primer Homo sapiens que trobem li causa aquesta inestabilitat al col·lectiu taxista. El col·lectiu taxista no ens ha acotat si són les VTCs també, però com no sabem si són VTCs perquè van de negre, direm el col·lectiu taxista diferenciats pel cotxe groc i negre. Albert Sotillos, com vencem aquesta por al taxista sobrat que et passa la mà per la cara? Bona pregunta, Albert. Abans d'aprofundir, no, en aquest metaanàlisis sobre el taxista, no oblidem mai que el taxista és una persona, no? Un autònom potser també. Que acostuma a pagar els IRPFs Religiosament. trimestralment, però no oblidem que el taxista també és una persona i com a persona pot ser bona i dolenta. I hi ha tipus de persones. I el taxista pot haver-hi dos tipus molt diferenciats. Parla'ns. El taxista que té un taxi d'abans del 2000 que allà s'han fet orgies, allà s'han fumat puros, Jo en la porta s'han fet timbes de pòquer allà fumant s'han fet puros. les 2 o 3 coses a la vegada. A més és un taxista exacte que ha portat gent il·lustre, taxista que sempre té una foto amb un famós. Ja a la porta, Sí. Raúl Tamudo. Ai, Raúl Tamudo, allà on estiguis, bones vibres per tu. Sempre bones vibres. Oriol Junqueras. I apareix el segon taxista. El taxista modern. Clar. El taxista que actualment està als carrers de Barcelona. El del Toyota Prius, no? Exacte. El de la Berlina. Toyota Prius conduït per una persona immigrant. Les quals és el taxista bo. És el taxista que volem. Taxista bo. El taxista que pel matí agafa el taxi i per la nit et talla el cabell. I li para la mateixa atenció a les dues coses. El taxista que de fet talla el cabell al taxi. Volem aquests taxistes nosaltres. Pues la veritat és que comparteixo amb tu perquè no et donen la turra, no et fan comentaris, fan la seva feina i ja està. Cosa que és jo el mateix el que busco, però crec que aquest company es referia més al perill que ens pot generar el taxista. Jo simplement li diria, amic oient, si veus que el taxista porta les boletes al seient, ojo, desconfia. Avui, per cert, anècdota, petit matís, anècdota. Colors. Anava amb cotxe per Barcelona i un taxi m'ha creuat de cop. Ai, va. Això és que jo crec que això es referia al nostre company. Inconscientment m'ha vingut un pensament de cagar-me en els taxis de Barcelona. Sí. No, és real, Home, I a col·lectiu, més, he dit, a partir d'ara utilitzaré Uber i Cabify. Clar que sí. Doncs, si vols, Albert, passem al següent. Sisplau. El següent company reflexiona sobre el món del temps. El temps. Clar, te la coto perquè, clar, ara aquí us podries fer una masterclass sobre el temps. El temps acotat a la gent que arriba tard, la gent que es demora, la gent no petitza però em ve el cap, la gent que arriba tard, t'enfades, te'n vas i et tracten d'exagerat o exagerada, t'increpen i a sobre es justifiquen dient que no han pogut fer-ho abans.
temps. El temps. Què dir del temps? El problema del temps El convidat d'avui el temps. no és el quan, sinó el vertedero. Què fem amb ell? Vale, però a veure, ens ha preguntat... ens ha preguntat sobre la gent que arriba tard. Però si em demanes un anàlisi metafísic del temps, No t'ho prenguis a malament perquè estic notant energia negativa per part teva i t'ho estàs prenent a males. correcte, el temps, si arribes tard i la persona s'enfada amb tu, té tot el dret del món. Ah, tenim dret a enfadar-nos? És que, Herrero, No perdis els papers, Albert. Herrero, l'enfado com a tal El cabreig, El el cabreig. neguit. no és dolent, Vale, però són les paraules. vale. El temps i les paraules. No és el quan, és què fem amb ells. Ja està, jo crec que amb aquest mantra, No, però, bueno, acabem. el temps... Si la el persona fa tard Vale, de forma reiterada. i s'enfaden amb tu, mala sort. Mala sort és el que hi ha, sigues puntual. Avui Albert Herrero ha fet tard a l'estudi, gravant a les 2:10 de la nit, Hora real. Hora homo sapiens. hora menys a Un homo Canàries. sapiens. Però hora... Una borrada igualment, però... Si es fa tard, o sigui, hem d'aprendre que el temps, Hem de conviure amb el retard, amb el temps retras. no és el quan. És el com. No s'ha après res, tio. Són les paraules. No, Vale. que també, però el temps no és el quan. Gràcies per la teva paciència, Albert Rodríguez. És què fem amb ell. Què fem avui? Vale. Ara ho entens, ara, no? Sí, però no sé si m'ha ajudat aquest show homo sapiens. Però jo, saps què vull que entengui, no? Però, sí. Saps què vull, crec no? que m'ha quedat clar, Tenim temps. Cállate. Basta. Obrim els xacres. Per acabar, Obrim els finters. compartim l'última reflexió del nostre company Homo Sapiens, el qual li inunda una corrent, un torrent, un tsunami, m'atreviria a dir, d'energia negativa Un tsunami democràtic. que s'expandeix com les carreteres radials d'Espanya i que tenen el seu epicentre a Madrid. Aquest jove Homo Sapiens ens comenta que el seu punt de fuga, el seu punt de foscor, neix a partir de les victòries del Real Madrid. I últimament el Madrid està guanyant molt. Guanya molt. Quin I missatge el li... Barça guanya poc. Però abans guanyava menys. Relativitzem. Però és que tinc una pregunta aquí a fer-li a l'Homo Sapiens. Digue'ns. Bueno, pregunta no, reflexió. Tot el que vulguis. El Barça no guanya, és cert, correcte. Però el culer real, el bon tribunero, què vol? Què es pregunta? Quan guanyem o com guanyem? Albert, reitero la pregunta. Magnànim. No és el quan, és el com, sempre és el com. Sempre és el com. Vols enviar un missatge a les masses per tancar aquesta petita secció? Bueno, respecte del Madrid, no hi ha res a fer. Per què? Perquè no controlem. Ja està, no controlem totalment elements externs. No ens centrem en això. Però, sisplau, vull que enviïs un missatge a les masses. No és el quan. Miro la càmera, m'apropo la càmera, Apropa't a la càmera, sisplau. agafo un micròfon inalàmbric, es converteix en inalàmbric. Obre mal. No, el mateix problema. Vale. Sisplau, Albert Herrero, digue-ho amb mi també. Albert Herrero, tots units. Fem-nos les mans. Tots units fem força. Entrellacem els dits, Albert Herrero. No tinguis vergonya, per ser Tinc home. vergonya. Allibero els xacres. Exacte, obres finters, Albert Herrero. Obro els finters. Centro un primer pla a la teva cara ara mateix. Notes la merda baixant pel teu esfínter? Em concentro i no la noto. Tanca'l de cop, tanca'l. No és la merda, són els xacres. T'està pujant. Nota'l pel malic.
Ara està a l'esòfag. És un alien. I ara obre la boca, deixa-la anar, Albert Herrera. Homo sapiens. Petit exemple de com s'alliberen els xacres. Masterclass gratuïta, sense pagar. Homo sapiens, recordeu, no és el quan. És el com. És el com. Ara mateix estic, com dir-t'ho, amb una... estic traspassant l'esfera del meu neocòrtex. Ara mateix... Sí, no? Sí, bueno. Em sona, no? Sí, bueno. Em vol sonar. Ara mateix Sigmund Freud està a la seva tomba dient: per què no vaig descobrir jo el quan i el com? Ens diran que ens hem copiat del programa Què qui com, però no. Això és tècnica Homo sapiens. Fora, aquests haters gonna hate. I humilment, des d'un humil punt de vista, crec que ens hem pixat. Com tot el que fem. Crec que ens hem pixat a la cara de psicòlegs com Sigmund Freud. Correcte. I a veure, psicòlegs, no conec cas. Psicòlegs. Vaig tenir un profe que era psicòleg. La meva jefa és psicòloga. Però No és exerceix la famosa. psicologia. El nostre exentrenador era psicòleg. Digue'm. Què ets a dir? No sé. T'has mossegat la llengua, m'ha semblat veure el teu xacre He tancant. fet tècnica tancar boca. Pues obre la boca ara i digue'm. Obrim boca i diem que des d'aquí Homo sapiens alliberem xacres. Albert, porto aquí una ouija per parlar amb l'ésser que regna els nostres xacres. L'ésser que tenim, Xacros. heu d'entendre, ara faré un concepte metafísic que potser ens explota el cap, però a l'esfínter no s'obre i es tanca No? amb els nervis del nostre cos. No. Hi ha un petit ésser que descansa a la llera de l'esfínter i que mitjançant un sistema de poletges obre i tanca a la seva disposició. Exacte. Le ven el puente levadizo. I Herrero, El moviment és aquest? és un moviment d'Ester i Arronsa, no? De toma i dac. Que l'acompanya amb una mica de caderita o què? Sí. I és una feina que no és agradable. Perquè Molt agraïda no és. no és agradable. Agraïda no és. Però té el seu què. Té el seu què. Té el seu què. Ens hem d'aferrar, no, la llum? I res, volia parlar, volia connectar amb aquest esfínter teu, Amb el meu. amb el teu. És una Ouija Junior per... És una ouija perquè tu moguis el teu dit. Ai, Perquè aquest home, aquest nan, aquesta micromerda, té la potestat de moure una poletja i automàticament el teu dit es col·loca. estàs dient poletja. Crec que és politja. La col·loquem aquí. Col·loquem-la vigilant. Compte amb el foc. Que amb el dit directament... Vols que tanqui els ulls? I em deixi a la... Deixa-ho anar. El libre albedrío. Quin dit? Aquest? No, Vale. el dit corazón. El dit cor. El dit cor no és aquest. No, quin és aquest? No sé quin és. Fem el dit... Aquest, el d'assenyalar. No, vull fer l'anular. Que serà més incòmode. Aquest no és l'anular. Tinc dubtes. És el quart dit. És que... El més incòmode. No Hola. puc. Xxt. Hola. Esfínter de l'Albert Herrero. Com estàs? Estàs aquí? Envia'ns una senyal. S'acaba d'apagar una llum de l'estudi. Albert Herrero quasi s'ho creu. M'agrada, està concentrat. M'agrada.
Procedim, sisplau, perquè el meu cos ara mateix està patint. O l'esfínter. Puc canviar de dit, sisplau, perquè... No, a l'anular. No puc. Com et dius, esfínter? Tens nom? Oh! W? De moment es diu U. Gun. Gunk. Has pillat les pitgeres que hi havia, Ni una vocal. Gunk. Gu. Gungu. Gungu. Vale. És africà, no hi ha vocals. El teu xacra és africà. És africà el teu xacra. Es diu Gungu. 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 T'agrada la teva feina? Ojo. Està parlant. Seguim, a veure, has d'anar més ràpid. Q, vale. LSAQ. Què significa? Em ve al cap los hijos de su... O sea, no sé, em ve un concepte de que s'està cagant amb nosaltres, que no li agrada la seva feina. És Goku. M'està esgotant, això? Escolta'm, és Goku. Estic esgotadíssim, És Goku. Creus que el vertedero té un bon xacra? Tio, no pilles ni una vocal, és bestial, tio, és bestial lo teu. Vale, em reitero, el xacra és africà, no posa ni una vocal, aquest home. Bueno, sabem que es diu Gunk i que no vol la seva feina. Albert Herrero, última pregunta. Ets feliç? Sí. Què? Senyala J. JP. JDP, hijos de puta. Puc tornar? Torna. Tio, però pots dir una miqueta, o sigui, pots fer la típica de triquiñuelas. No estava mirant. No, si és que ja n'has fet ni una vocal en 15 intents. Albert Herrero, da igual. Fora la Ouija. Vols cremar-ho? No, Crec... vull cremar-ho però no podem. Bueno, vols ficar solo la puntita. Just the tip. Albert Herrero, el xacra s'ha rebel·lat contra tu. Jo crec... El xacra de la teva merda... Estic notant connexions i crec que ha demostrat que no estàs al nivell, Albert Sotillo, que el teu ego ha embrutat i no has sapigut interpretar els meus xacres. Albert Herrero, deixa't de pressuposar i fes-me cas a mi, que sóc el mestre zen. El teu karma s'ha rebel·lat. I la Ouija... T'has mirat un vídeo al YouTube com els que aprenen a fer criptomonedes, saps? Modo zen, t'has mirat un vídeo al YouTube. La Ouija ha parlat i s'ha rebel·lat. Tens mal xacres, Albert Herrero, i jo avui crec que te'ls he obert. Gràcies. Supos. Crema la Ouija en senyal de rebel·dia. Només la puntata. Cremen la Ouija en senyal de compassió per aquest esfínter teu, que el fas servir molt, et tires molts pets, el fas treballar molt, cagues molt, cagues massa, i els pets pensem que és una obertura massa ràpida, una rampa, tio. Tinc agulletes és força explosiva d'aquest zen. És com un estorrut. Hace un moviment brusc, contractures a l'esquena aquest zen. Té un... saps, de l'estira aquí. Exacte. Bueno, Herrero, creem una punta com a senyal de final del podcast. Amb això marxem. però no és un final.
És un fins la propera setmana. I us deixem amb aquest so que ens ha acompanyat perquè connecteu amb vosaltres, amb els vostres xacres, i ens veiem la setmana que ve. Tombeu-vos al llit, tombeu-vos al sofà, tanqueu els ulls, si esteu conduint no ho feu, Està fent fumet, i relaxeu-vos, perquè saps que Albert Herrero no és el quan, És el com. fins la setmana que ve Homo Sapiens. No penseu massa. És el com, no és el quan. És el com. No és el quan. Qui com? És el com. No és el quan. És el com. No és el quan. És el com. Qui com? No és el quan. Oh.